Sonar les campanes, un minut de silenci i el cant dels ocells i comencem. Bon vespre. Bé, bon vespre. Parlarem més fort. Qui dia passa, any empeny. I en el nostre cas s'emprenya. Així que hauríem de canviar la dita i dir qui dia passa, més s'emprenya, com hem posat el cartell d'aquesta setmana. La setmana passada molta gent es va emprenyar perquè a la gala d'això del cine que en diuen Goya, la pel·lícula Alcarràs no va obtenir cap guardó. Les xarxes es van esverar i molt soroll per no res. Encara que sigui legítim emprenyar-se, estaria bé saber si paga la pena aquesta despesa inútil d'energia en un emprenyament més que previsible. Només des de les més altes cotes de la innocència i la desmemòria es podia esperar que hi hagués cap reconeixement a una pel·lícula parlada en català, i encara menys en català de Ponent, que si el català central el sona polac, el de Ponent els deu sonar a suahili. I no només perquè sigui parlada en català, sinó també perquè parla d'uns problemes de catalans pagesos a una terra ignorada pels ignorants. Què n'esperàveu? Que al Carràs li donin premis arreu no és garantia de res, de la mateixa manera que la justícia europea, alemanya, belga, italiana o suïssa tampoc és garantia de res a Espanya, a l'Espanya eterna del destino, lo universal, del que inventen ellos y de si oigo la palabra cultura echo la mano a la pistola. Que Berlín no és Madrid, que Alemanya no és Espanya, excepte en el passat feixista, i que Slesvig-Holstein o el Tribunal de Justícia de la Unió Europea no són ni el Supremo ni el Constitucional espanyol. I per això potser sí que ens hi podríem emprenyar, si seguíssim, com ens temem que fan uns quants d'aquí, esperant alguna cosa d'aquesta Espanya imperial. A no ser que l'únic que esperin és que no us tornin a fotre la garjola. I qui diu els Goya i el Carràs, doncs que digui dèficit fiscal. Com espereu que canviï el dèficit si només ens perjudica a nosaltres i no a ells? O l'aeroport del Prat? Algú de vosaltres se li acut dir-li mai aeroport Josep Tarradellas com van imposar simpàticament els de Madrid? Ara que tornen a treure les tonteries periòdiques de les noves pistes. O simplement digueu pressupostos autonòmics i fiqueu-li la postila del cretí incombustible del drastaler Saragossa enfotent-se'n. Ell, més conscient que ningú, d'allò de fer-los cornuts i a sobre fer-los pagar el beure. Però i si deixem de veure la nostra emprenyamenta i ens posem a mirar la seva? Perquè potser és això el que hi ha al darrere. Els vàrem fer emprenyar molt. Els vàrem fer dubtar de l'eternitat de la seva pàtria feta de drets de conquesta, reconquesta, desfetes diverses, mundials de futbol, copes d'Europa i un munt de cadàvers escampats arreu. Es van emprenyar molt i ens ho fan i ens ho faran pagar, sigui amb els premis Goya, els pressupostos deficitaris o les sentències del procés, els indults parcials o avui mateix la persistència de la inhabilitació dels no gens expressos malgrat la nova reforma del Codi Penal que, com anem veient, no reformava res perquè constatem un cop més que aquesta Espanya és irreformable. Sempre ens en tenen guardada alguna per nosaltres.
L'altre dia van detenir la gent d'Arran, també de les Terres de Ponent, després d'una macrooperació policial d'aquestes que portaven no sé quant temps investigant, un altre comando d'Ixant, un altre 23S, una cosa més d'aquestes periòdiques que treuen quan hi ha eleccions o quan passa alguna cosa que ens ha de fer quedar malament. L'Espanya, aquesta, precisament, que va pintar en Goya quan no li tocava pintar Borbons a la cort, l'Espanya negra de les pintures negres, l'Espanya monstruosa d'aquella pintura de Goya que diu que el somni de la raó produeix monstres. Però si estan emprenyats, no els decebem, sisplau. Ajudem a mantenir ben viva la flama de l'emprenyament aliena. Oé, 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 que no decaiga. Des d'aquí a la plaça hi contribuirem humilment tant com sigui possible. No defallim i esmolem les eines. A veure si us sentim a tots. Anem a cantar que malgrat tot fer-nos esperar i cal que neixin flors a cada instant. Fer-nos esperar, fer-nos somniar, és per us la lluita de l'amor i pel demà. Fes un cop de fort, fes un cop a la mà, la fem-nos viure d'un record passat. No esperem el mar sense descendar, no esperem que l'altre doni fruit sense tombar. Hem de treballar, l'hem d'anar regant, encara que les hores faci mal. Fem-nos esperar, fem-nos somiar, és que no és la lluita de l'avui i del demà. Fes un cop de fals, fes donar la mà, la fem-nos viure d'un record passat. Enterrem la nit, enterrem la por, apartem els núvols que ens amaguen la calor. Hem de veure i clar, el camí és llarg i ja no tenim temps d'equivocar. Cal anar endavant sense perdre el pas, cal regar la terra amb la suor del meu treball, cal que neixin flors a cada instant, cal que neixin flors a cada instant, cal que neixin flors a cada instant. I arrel d'una cosa que hem comentat abans, l'enèsima acció d'aquestes que sempre ens tenen guardades, hem volgut convidar els companys d'Arran, de Gràcia, perquè ens expliquessin una mica la situació dels companys de Ponent i també les accions a emprendre al respecte. Bon vespre, d'Arran, Ricard, benvingut. Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat un cop més. Ja vaig venir fa temps a parlar com a Casal Popular Tres Lliris quan van entrar els Mossos d'Esquadra el novembre del 2020 de forma injustificada i per tant també doncs, agrair-vos aquesta insistència que teniu amb la lluita contra la repressió que és tan important. En aquest cas jo vinc a parlar com a Arran a denunciar i explicar els fets que van ocórrer dimecres passat que sense cap tipus d'avís previ, sense cap tipus de citació judicial, van detenir a 6 companyes de Ponent, de l'Assemblea de Pla i Urgell, de forma totalment injustificada, al bon ús de què volen aquesta gent, però en aquest cas ni tan sols de matinada, perquè sense cap tipus de desvergonya, la Policia Nacional va detenir les companyes a diferents moments del dia i fins i tot a plena llum del dia i al mig dels carrers de Lleida.
amb una estètica de la repressió que bé ens indica quines són les intencions que estan prenent. Les companyes van ser detingudes per un seguit d'accions que van fer per denunciar la crisi, no? Per tant, no és cap mena de casualitat el moment en què es donen aquestes detencions, no? Perquè què millor pels poderosos que en ple moment de crisi, doncs, intentar fomentar que el poble que es troba en el davant sigui un poble que està adormit. Afortunadament, nosaltres no tenim pas la intenció de dormir-nos, ni molt menys, i insisteixo que no és casualitat el moment en el que això passa. Si m'ho permeteu, us llegiré de què els acusen, que ho he de llegir perquè, com veureu ara, la llista és bastant llarga. Els acusen ni més ni menys que de pertinença a grup criminal, delicte contra el medi ambient, danys, desordres públics, furt, incendi, delicte contra la integració física i ultratge a Espanya. Vale, aquest últim delicte ransoma especialment, ens agrada bastant cometre'l, com bé sabreu. Doncs això, insisteixo, no és casualitat el moment, no? Després de la derrota política que hem patit amb això que hem anomenat procés, doncs sembla que s'està intentant traçar una línia, un taló d'acer, no? un mur de Berlín, sobre quins agents poden estar en aquesta nova reconfiguració del règim, en aquesta segona transició, si es vol, i quins poden ser objecte de criminalització, quins poden ser objecte de repressió. Aquells que no es volen sometre a aquestes noves normes que ens estan imposant, no? Després de la repressió potser més dura que havia dut a terme el PP, ara ens trobem amb una repressió més amable, si es vol, del PSOE, no? Aquestes dues cares de la moneda del règim, doncs estan intentant traçar una línia entre quins agents són acceptables dins de les noves regles del joc i quins agents no ho són. No? Em sembla bastant clar que la CUP, que arran, que tota l'esquerra independentista en general i el moviment popular estem fora d'aquesta línia i sembla que ens volen criminalitzar, que ens volen demonitzar, però gràcies també a actes com aquests, gràcies a la insistència, gràcies també a la denúncia que el moviment popular està donant a terme en els nous casos d'infiltració policial que s'estan demostrant en diferents moviments socials, tant a l'esquerra independentista com al moviment llibertari de Barcelona, com avui mateix ha sortit a la directa el moviment popular de València, no? Veiem que amb la repressió es dibuixen aquests països catalans que volen trinxar, doncs gràcies a la insistència aconseguirem que aquesta línia que volen traçar els exploti la cara i que els que surtin criminalitzats d'aquesta acció absolutament injustificable que estan duent a terme sigui l'Estat. I res, fins aquí, moltes gràcies per convidar-me i seguim contra la repressió. Anem a dir-los que no ens mourem d'aquí.
Bé, haurem de fer pràctiques d'això d'ultratjar Espanya perquè és un delicte d'aquests complicats, no? No els ultratja. Teníem un batibull de coses, ara, tot seguit, perquè hi ha aniversaris, recordatoris, coses pendents de la setmana passada que ens porten el Saldoni, la Llull, la Pepa, però alguna cosa en comú vam poder tenir, no? Totes pretenen ultratjar Espanya. Jo molt, eh? I perquè no en sé més, eh? Perquè si no... Bueno, sí que en sé. Bueno, avui us llegiré un poema del Pep Fornés, aquí present, que és molt escaient. És de fa temps, Pep. Es diu Rosa Cremada. Et sona? Bueno. I té a veure amb els nois d'arran, els nois i les noies, però em sembla que eren tots nois, amb tots nosaltres, amb mi i amb això com ha acabat el Pere. Rosa cremada. Un crit fet de ràbia. Silencis covards. Remors de malícia. Soroll de fangar. Pobre la gent que es budella el somni, que tia el recel i la malfiança. La negra caverna, flagell de la por, enverina amb l'odi sa maledicció. Qui trenca utopies desferma malsons. Qui romp esperances agita passions, una ànsia esvaïda, un clam emmudit, la pàtria adormida en son de neguit. Desvella't, oh rosa de llum i de foc, no escoltis la fressa d'antics homenots, reneix de la cendra i treu-te la pols, i amunt, via fora, que anem al combat. Continuarem ultratjant. Aquell tal pseudònim llengut, ahir, que era Santa Eulàlia, em va enviar una pregària a l'Aia, que fa, si fa no fa així, espero que me'n recordaré. Santa Eulàlia lluminosa, Barcelona és un merder, foragiteu la merdosa que trinxa el vostre recer. Per què em diuen que sóc un ultratjador? No, el pseudònim, el llengut. Continuem. Demà farà 84 anys que Avalí Artís Gené, el gran Tisner, va travessar la ratlla amb els soldats que portava ell, era militar de la República, va travessar la ratlla aquesta de França, i van ser els últims que van marxar cap a l'exili. Ho explica el volum segon de les seves memòries, i encara que ja l'he dit altres vegades aquí, em sembla que no ens farà cap mal ni a vosaltres de sentir-lo, ni a mi de dir aquest poema que vindrà ara, que és Les grans corrandes d'exili, de Pere IV. Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que hem trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla Magec,
i beso la terra i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'així el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sense vida. Avui amb terres de França i demà més lluny potser, no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins un bosc espès, cinc quarteres massa terra. Com el Vallès, no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol i a la platja un tenderol que bategui com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que l'assumiu completa. Bé, el Fonoll ha recitat una quarteta del Llengut i un poema magnífic de Pere IV, i jo recitaré, diré, un poema del Fonoll. Anem fent aquí. I tots som, tenim un tret comú, ultratjadors d'Espanya. Com vosaltres, No us enlliurareu, no? Demà farà 7 anys que ens va deixar l'enyorada Muriel. I és a la memòria de Muriel Casals, àngel de la independència. Pare nostre de la llibertat. Pare nostre que sou a dalt del cel, si és que sou i tant de bo sigueu, il·lumineu aquest poble rebel que segles ha vol tenir pròpia veu i dur barrada senyera amb estel. Amén i anem i avancem amb bon peu, àngel de llum al cim, la Muriel. Bon vespre a tots i totes. Gràcies a les persones que han intervingut, als companys d'Arran. Gràcies als músics i músiques de la plaça, als companys de l'ANC, pel muntatge i equip de so, a l'equip de fotògrafes i als cronistes, i a tots vosaltres per ser aquí un dilluns més. Portem més de 5 anys demanant el retorn dels exiliats i recordant els milers de persones represaliades. Per això, cada dia, Meridiana segueix resistint al passeig de Fabra i Puig de 8 a 2 quarts de 10, al col·lectiu Enriqueta Gallinat, al carrer Urgell, Avinguda de Roma, de 2 quarts de 9 a les 9, cada dimecres a les 7 a la plaça del Tinell i a 3 quarts de 8 cantada de cançons per la llibertat a la plaça de Sant Jaume. Ja han començat les reunions per preparar la manifestació del 8M, ens trobem tots els dimarts als Lluïsos de Gràcia a 8:15 del vespre i esteu totes convidades. El 16 de febrer a les 19:15 a l'Espai Jove Fontana, Sala Marieta, el Consell de la República de Gràcia organitza un cicle de tertúlia sota el títol L'energia a Catalunya, on som i cap i cap a on hauríem d'anar. Aquest dijous parlarem on som amb l'energia a Catalunya, estem fent els deures, pot ser un cicle molt interessant i esteu tots combinats. Salut i república, visca la terra! Lliure!
Viure!